Maridar formatges amb música jazz en directe és la proposta que des de fa 3 anys s'organitza al Berguedà, al poble de Borredà, sota el nom de Format Jazz. La trobada s'organitza cada estiu i dona a conèixer formatges d'altres indrets del món, acompanyats de bona música en directe, un tast que serveix per posar en valor un producte molt arrelat als pobles de muntanya com el formatge. Bé, la idea d'això és una mica el seguiment o la conseqüència de la mostra de formatges que hem intentat fer aquí a Borredà des de fa 5 anys i se'ns va acudir que un complement més podia ser això i vam pensar en el lligam entre fer jazz i formatge, que en el fons, si us hi fixeu, format jazz vol dir formatges en plural i és el que intentem anar repetint, que la gent entengui una mica aquest nom, que per nosaltres és molt agraït, però que s'ha de veure, és a dir, formatges, i fem això, formatges de diferents països del món. Vam començar amb formatges de l'Ariège, l'any passat van ser d'Anglaterra i aquest any són italians, i aquesta és la idea, un recorregut així lúdic, una mica a nivell cultural, que ens permeti ensenyar formatges d'altres països, perquè dels catalans en parlarem el dia 6 i 7, el 7 i 8 de setembre, i conèixer això i conèixer una mica el jazz, que és una música que combina molt bé amb això, crec jo. L'èxit acompanya la Format Jazz des dels seus inicis i és que per tercer any consecutiu es van exhaurir els 350 tíquets previstos per al tast, a més de congregar un nombrós públic que assisteix al concert. Enguany els formatges italians van ser els protagonistes del tast. Bé, normalment acostumem a portar 9 tipus de formatge, llavors és una porció d'uns 20 grams de cada tipus per cada persona, i són formatges típicament italians. Hem fet una tria ajudats per tècnics d'allà, amb gent que es dediquen a comercialitzar formatges italians, i des de la mozzarella de búfala, que és molt conegut o molt nomenat degut a la seva utilització aquí, a formatges més secs. Hi ha un formatge molt curiós que té una barreja de llet de cabra i d'ovella i vaca, que és el roviola. Hi ha el típic parmesà, que és un formatge que té 42 mesos de maduració, i el formatge gorgonzola cremificat, que és un formatge cremós, blau, molt interessant. El concert, que servia per maridar formatge i jazz, va ser a càrrec de Vicenç Martín Group, acompanyats de la cantant Gemma Abrier, que van posar música als textos de Josep Carner Els fruits saborosos, un recoll de 18 poemes que parlen d'emocions i de persones emprant els fruits com a vehicles literaris. A la mitja part del concert, tots aquells que disposaven del tíquet corresponent van poder gaudir del tast de formatges acompanyats en tot moment de la música jazz. La Format Jazz és tot un referent a l'agenda gastronòmica i musical del Berguedà i una de les propostes més atractives per conèixer sense sortir del país productes d'altres indrets del món.